Hola a totes i a tots, soc l'Antònia Lainez i avui us proposo una activitat de plantar. Aneu a la cuina i busqueu llegums seques que tingueu per allí. Necessitarem 2 pots, una miqueta de cotofluix i una miqueta d'aigua. Posarem les llegums dins de cada pot i l'interessant és que un pot el deixarem on hi hagi molta llum i l'altre pot el posarem tancadet dins d'un armari. Per què? Perquè així podem fer l'observació de com va creixent aquesta llegum. Per fer l'observació us proposo que feu un petit diari. Aquest és el repte d'avui, fer un petit diari que durarà un munt de dies. Podeu fer el dibuix dels pots i anar apuntant cada dia que va passant com va evolucionant aquesta llegum. Podeu dibuixar, podeu escriure. Si necessiteu ajuda, de ben segur que els germans grans us ajudaran i si no, el pare i la mare. Aquest és el repte d'avui. Planteu, observeu, enregistreu. Fins a la propera!